línia. Sí, tant de bo, siguem en aquesta línia. Demà tenim un rival que crec que és dels millors treballats tàcticament. Crec que Benítez és un entrenador molt metòdic en aquest sentit. Crec que el Celta mereix molts més punts, o ha merescut molts més punts dels que té, per diferents circumstàncies durant la temporada, però crec que fan les coses molt bé. Tenen clar el que volen jugar, poden variar el sistema, línia de 4, línia de 5, 2 puntes, 1 punta. Bé, crec que Benítez estem davant d'un grandíssim entrenador i crec que el seu equip té les coses molt clares. Per tant, sortida molt complicada. Sí que és veritat que fora de casa les coses ens estan sortint millor que a casa. Per tant, demà una gran jornada per demostrar que podem seguir competint, sí. És un element que està desestabilitzant el vestidor d'alguna manera? No, jo diria que no. Això és normal, ha passat tots els anys. Recordo l'any passat, quan s'havia acabat el mercat i es posava que Ansu estava en venda. Això em va fer riure, no? Em va fer riure, que era l'1 de febrer, em sembla, o 2 de febrer. Bé, nosaltres això no ho podem controlar. El que hem de controlar és el de dins. A dins estem units, estem motivats, seguim competint. Veig el vestidor molt bé, entrenant molt bé. Estem units amb el president, amb Deco, els jugadors, i per acabar de la millor manera la temporada. Res més. L'altre, el que no podem controlar, és difícil per nosaltres, però bé, des de dins el missatge és d'unió i de tranquil·litat i de treball i de ganes de fer-ho bé. Económica del club y que seguramente no se pueda optar a este tipo de grandes fichajes. Es que no tengo mucho que decir. Lo único que se ha hecho oficial es que el jugador, ¿no? Mbappé, se marcha del Paris Saint-Germain, ¿no? Cuando sea oficial, pues me lo vuelves a preguntar, pero nuestra situación es otra. Nuestra situación ahora es acabar bien la temporada, centrarnos mañana en el Celta, la eliminatoria de Champions, en la Liga intentar ir recortando, y no nos preocupa en esta situación nada más, centrados en esto, o sea, no te puedo contestar nada más. Entrenar aquests dies, confirmar si pots, si seran a la convocatòria o no. Veurem avui, tenim últim entrenament, els dos segueixen tenint alguna molèstia, però bé, estan a un pas de tornar. Si no és demà, serà el dia del Nàpols. Veurem, avui veurem com estan, com es troben tots. Un antes y un después. ¿Tú crees que en tu foro interno que es así? Sí, claro, yo es que creo que esta pregunta me la habéis hecho varias veces, pero es así, sí, es así en cada momento de la temporada. Es así, es así. Es el Barça, estamos obligados a cosechar éxitos, a ganar partidos, y sí, y si queremos competir, optar todavía al título de Liga, mañana tienen que ser 3 puntos. Ya hemos fallado suficiente, no podemos fallar más. Se trata de no fallar nosotros e intentar que tanto Girona como Real Madrid puedan fallar. No dependemos de nosotros mismos en estas alturas de temporada, pero hay que seguir. Yo sigo siendo positivo, sigo estando motivado, sigo pensando en que podemos acabar de muy buena manera la temporada, y en eso estoy, trabajando en esto. Aconsellaries al club que es quedés Frenkie, o aconsellaries una venda? Gràcies. No, home, és una evidència, no? No cal ni parlar-ho. Frenkie és un jugador importantíssim, és molt bon futbolista, està a gust al club i ja depèn del club i depèn d'ell. Però crec que no és moment de parlar d'això, crec que és moment d'estar units. Queden gairebé 4 mesos de temporada i no és moment de parlar de sortides, almenys nosaltres des de dins. Nosaltres estem parlant del Celta, de com atacar bé, com defensar bé, com millorar, corregir coses. Després vindrà la Champions, partits importants. Estem pensant en això, no estem pensant en la temporada vinent. Influirà en la seva alineació, bastant en l'alineació de demà al camp del Celta? No influirà, no. Al final anem pas a pas, sabem que demà és important, que són 3 punts molt importants per anar millorant en la Lliga, i anem pas a pas, no pensem en el Nàpols en aquests moments, pensem en el Celta, en com contrarrestar les seves fortaleses, les seves debilitats, i a partir d'aquí ja pensaré, hi ha temps per pensar en el Nàpols pel dimecres vinent. Estos nombres como futuros entrenadores del Barcelona. Gracias. No, normal, lógico. O sea, al final es una decisión que creo que la tomo por el bien del club, sobre todo. Siempre he
he antepuesto al club por encima de mi persona, así ha sido toda mi vida, mi carrera y seguirá siendo en el futuro, así que normal. Lo veo normal, lo que no nos importa demasiado, simplemente que estamos centrados en el trabajo, sabiendo que queda todavía por competir Liga y Champions y que las vamos a luchar. Del equipo, que Mbappé viniera a la Liga sería bueno para la competición. Gracias. Pero no me preguntéis más por Mbappé, de verdad. No, es que no voy a hablar más de Mbappé. Lo siento, ¿eh? Víctor. Creo que no debo hablar. ¿Qué mensaje le lanza el Xavi Hernández, leyenda del Barça, a la afición? Gracias. No, yo solo el mensaje de agradecimiento, que desde el primer día que generamos ilusión, hemos luchado, lo hemos dado todo. Estoy muy contento del compromiso de los futbolistas, mucho. Compromiso, implicación, cómo me ha tratado la afición. Creo que ellos son conscientes de la realidad que tenemos. Tenemos una realidad difícil, sobre todo a nivel económico, que ha sido difícil competir y aún así, donde la situación es complicada, hemos ganado 2 títulos la temporada pasada y aún hay 2 títulos por competir, ¿no? La gente por la calle me respeta, me da ánimos, sin ir más lejos, el otro día en el estadio de Montjuïc me corean. La sensación que tengo que ellos han entendido la situación del club y que aún así creo que la etapa o mi etapa como entrenador será positiva. Creo que ha sido positiva, más allá del legado de futbolistas, lo hemos intentado, hemos logrado 2 títulos. Mi mensaje es este, que venga quien venga, tienen que animar al equipo, apoyarle como han hecho conmigo. Simplemente agradecido a la afición siempre. Siempre, realmente ha sido un placer ir al Camp Nou, ir a Montjuïc y ver cómo me han apoyado. Carlos, I que animen a l'equip nada más. Recuperant, com el veus mentalment i si comptes amb ell de cara a la propera temporada? Gràcies. Sí, Marcos Alonso està... Potser li queden 2 o 3 setmanes, veurem el timing. Està bé. La veritat que és un jugador que hagués tingut molts minuts ara amb la baixa de Valde, és una pena, però bé, està en el procés de recuperació i esperem tenir-lo aviat, sí. Endavant i si li has demanat que ha de millorar algun aspecte. Gràcies. Sí, jo crec que tots, no només Frenkie, no? Frenkie, evidentment, ha fet partits molt bons, d'altres no tant, doncs com ha sigut l'equip. Jo crec que si fem un resum de la temporada, el que hem sigut és inconstants. Hem estat molt bé molts partits, d'altres malament, d'altres no hem dominat, d'altres no hem estat contundents en les àrees, tant en atac com en defensa. Bé, ens ha faltat aquesta consistència i aquesta regularitat, i el Frenkie no és una excepció. Per tant, sí, hem de donar un pas endavant tots, com a entrenador, els jugadors, i per intentar competir de la millor manera el que queda de temporada. Esta semana, después del empate con el Granada, ¿has visto algo diferente que te haga ser optimista? No, he visto que les fastidia perder, que tienen un compromiso y una implicación extraordinaria, que quieren ganar, que esto desde el minuto 1 lo he sentido así en todos los futbolistas que hemos tenido en la plantilla, que les importa mucho cuando perdemos, que están jodidos, y esto es lo más importante. Luego competiremos pues hasta donde nos llegue. El año pasado nos llegó para 2 títulos, este año veremos dónde estamos a final de temporada, pero no, la reacción del equipo es de estar fastidiado. Llega al final del partido fastidiados y eso es lo más importante, que queremos ganar. Tengo esa sensación, si no, pues sería momento de marcharse o tomar decisiones drásticas, pero no lo veo así, lo veo todo lo contrario. Veo al equipo unido, con ganas de ganar, ganas de hacerlo bien, de mejorar las cosas y todavía creo que estamos a tiempo, como dice Lewandowski ayer, dijo, ¿no? Que estamos a tiempo. Quiero pensar en positivo, seguir pensando en positivo de que podemos acabar muy bien la temporada. D'alguna manera per intentar que no afecti setmanes tan complicades com aquesta. Gràcies. Sí, nosaltres el que intentem és corregir errors a nivell individual, a nivell grupal, analitzem cada partit el que ens ha passat, fem un vídeo d'optimització de rendiment, tant individual com col·lectiu, per intentar que el jugador estigui més al nivell per competir i al final per guanyar. Al final ens jutgeu per guanyar partits. Doncs d'això es tracta, de corregir, d'intentar millorar i d'aquí a final de temporada tant de bo es vegi una millora. Per actitud, per compromís i implicació no serà. No serà per errors col·lectius, errors individuals, errors de concentració. Hi ha hagut moltes
moltes circumstàncies que ens han fet no competir de la millor manera com la temporada passada, per exemple. Aunque fuera por necesidad económica, ¿o te parecería una locura que un jugador como él pudiera dejar el Barça? Gracias. No, yo creo que Gavi debe quedarse. Debe quedarse, es culé, para mí tiene que ser uno de los capitanes del equipo en el futuro. Entonces, para mí no hay color, pero estamos hablando siempre de salidas, de Gavi, pues bueno, haremos una excepción porque está lesionado y no puede participar, ¿no? Pero Gavi tiene que ser el Barça del futuro. Puedas no acabar la temporada. ¿Cuál es tu percepción en este sentido? Mi percepción es positiva siempre, si no ya no estaría aquí. Mi percepción es que vamos a ir bien, que las cosas van a ir saliendo, que los futbolistas han dado ya, a pesar del empate del Granada el otro día, que fue una desgracia y un accidente, pienso. Creo que hemos hecho 2 muy buenos partidos, Osasuna, Alavés fuera, y ahora pues vienen partidos muy importantes que creo que se verá la reacción del equipo. Creo y quiero pensar, el presidente así lo ve también, lo piensa, estamos muy unidos dentro. Tengo toda la confianza del presidente, de Deco, de los futbolistas, insisto, la implicación y el compromiso de los futbolistas a mí me emociona. Entonces, hasta donde nos llegue a nivel futbolístico. Eso no significa que diciendo esto ahora vamos a ganar la Champions. Significa que estamos muy positivos y unidos para competir y hasta donde nos llegue, como la temporada passada. De dilluns a divendres i que fins i tot les derrotes couen una mica menys. Sí, per un cantó sí, per d'altre doncs una sensació de tristesa perquè marxo del club de la meva vida, però sí, estic potser més tranquil, més dedicat al futbol, penso que ara potser es valora més la feina que s'ha fet, perquè el Barça crec que és massa emocional, només estem pendents de l'últim partit, no analitzem res més, i la meva marxa fa que d'alguna manera s'analitzi més tota la trajectòria meva com a entrenador, que crec que hi ha coses molt positives i d'altres negatives, és normal. Per tant, estic tranquil, estic motivat, més si cap, per fer les coses bé, implicat al màxim, perquè el Barça és una institució que sento, l'estimo, per tant em deixaré la pell perquè això acabi de funcionar bé aquesta temporada també. Però estic bé, em sento molt bé. 4 midfielders with Pedri playing as a false left winger. Thank you. Yes, I think we conceded many goals, many mistakes in defense, not only in defense, in the high pressure, in the press on loose. We are not in the same level like the last season defending. That's one of the key points that we are not competing well this season, especially in La Liga. So yes, we need to improve. And then we are finding solutions about defending better. Now Christensen is playing as a defensive midfielder. We are coming back sometimes in 4 midfielders to control the game. We need to avoid many counterattacks, many transitions. Well, we need to improve about everything, in defense. Perdona? El seu gest més culer que tu has tingut mai a la teva vida. El gest? Bueno, molts. Molts, des de quan era petit, doncs, animar l'equip, fins a moments ja com a professional. Sempre he prioritzat el Barça, sempre he volgut estar al Barça. De fet, un dels últims gests és posar calés de la meva butxaca per venir a entrenar al club de la meva vida, per exemple. O quan era jugador amb 18 anys, no escoltar l'oferta del Milan, o sempre prioritzar el club per davant de la meva persona, perquè així ho sento. No és perquè estigui fent un esforç, sinó perquè ho sento així. Vull estar al Barça, vull ajudar el Barça, i l'últim ha sigut el fet de prioritzar la meva marxa, perquè crec que és la millor solució pel club el 30 de juny. He prioritzat el club per davant de la meva persona. Ja li vaig dir al president que no cal que l'últim any no cal que era innegociable que el fes servir per al nou entrenador que vingués. Per tant, he fet així a bote pronto molts gestos, però perquè ho sento així com a culer.